perquè va. L'aigua, no? Aquest... Ja el tenim aquí. Està gravant, això? Ja està gravant, ja. Estem a... Quin cim es diu? Com es diu, això? El Montet de Blat. Montet de Blat. Aquí ei. Estem, 2-4. A la punta del cim. Vinga. Mireu. Aquí no pots girar massa, tio, que t'ha no, apuntat al baix, no, eh? Jo aquí m'agafo, perquè cap. Cuidao. Cuidao no caigueu, eh? Cuidao no caigueu. Vinga, ai, ai. Vinga. Cuidao, que no vam a caer tot. Vinga. L'altre. Ai, però quina...